Bona tarda a tothom, bona nit. Benvinguts al Teatre La Lira, si no us heu equivocat, és el Teatre La Lira, tranquils, és el mateix, el que una mica conejat, Veus aquí una demostració de les capacitats que té aquest espai, que és La Lira de Tremp. Té moltes més, totes aquestes cadires on esteu seguts se'n retiren, es poden fer mil coses aquí. Jo ara me'n vaig, ja ho sabeu, però aprofiteu-vos d'això, perquè s'hi pot fer molt aquí. I és una pena... I és una pena que no aprofitem aquest espai, que al fi i al cap, si hem estat tants diners és perquè es pot fer tot això, Aleshores, foteu de xix aquí, apreteu-los i dieu, jo vull desmuntar mitja lira. I, us ho fan, Però pagant, potser... Pagant no paga! No, escolta, és que tu també ho vols tot gratis, noi. Aviam, bueno, anem a lo que nos ataca. Avui us presentem el musical Hèrcules en català. Això és un taller de teatre que hem estat fent des del setembre passat, és a dir, ara fa un any que vam començar, i on hem estat aprenent a estar damunt d'un escenari, on hem estat aprenent a parlar damunt d'un escenari, a saber fer silenci, a tenir presència, a saber estar a lloc. A part hem tingut una excel·lent profe de música, de cant, que és la Patrícia Espanyol, que està aquí sentada, que ens ha ensenyat a cantar. Al principi del curs, que ens va ensenyar una mica de dansa, de posició corporal, ens va ensenyar alguns passos de ball, com era allò, l'IRLB, com anava. Bueno, hem tocat una mica els tres grans ítems del teatre musical. Diuen que el teatre musical és el teatre per excel·lència, perquè combina música, interpretació i dansa. Són tres arts amb unes, és una cosa que és realment complicada de fer, pels que no heu fet mai un musical, us asseguro que és algo una mica difícil. Però aquests nois ho fan molt bé realment. Portem un any treballant amb els tres professors, sobretot amb la Patrícia i amb mi, i bé, hem muntat una coseta que esperem que us agradi. Com sempre, venint d'aquesta persona és una mica nada de l'olla, però ja ha de ser això, el teatre ha de ser per sorprendre, per fer reflexionar i per fer-nos passar una bona estona. Per tant, sense més contemplacions, gràcies a tots per ser aquí. Fa dies que no veig aquest teatre tan ple en una funció que organitzo, estic realment emocionat. Moltes gràcies a tots i us deixo amb Hèrcules, el musical! Fa molt i molt de temps, a la llunyana terra de l'antiga Grècia, hi va haver una edat d'or, de poderosos déus i herois extraordinaris. I el més gran i fort de tots ells era Hèrcules. Però com es coneix un autèntic? Ho esteu sentint? Fa que aquesta història és una tragèdia grega. Acelera el ritme, tio. Ja seguim nosaltres, carinyo. Com vulguis, Lorena. Nosaltres som les muses, destelesats i proclamadores d'herois. Herois com l'Hèrcules. De nostres i múscules. M'encantaria fer un duet. La nostra història comença en realitat molt abans d'Hèrcules. Molts segons abans. En un temps llunyà
festa. Espavila. Sí, senyor. Espavila. Sisplau, en nom del meu fill, vull agrair-vos a tots els vostres fantàstics regals. I ara, que comenci la festa. Ei, Tonelet, has baixat de pes. Narcís, si continues mirant el jeto, te'l gastaràs. Preciós el vestit. Hades, germà, has pogut venir! Què, tio, com va per l'inframont? Bueno, no ho sé, ple de morts, fosc, tenebrós, per variar. Aquí està l'Angelet. Que mono, un caramelet per al regordet. Ah! Quina força, que mono! Vinga, Hades, no siguis waterparties. Uneix-te a la celebració. No puc, germanet, perquè mentre vosaltres, els ociosos i poderosos déus, esteu aquí, jo, per desgràcia, tinc una perpètua tascarrelitza que tu em vas assignar solidàriament. Així que no, ho sento, però no! Escolta, Hades, t'hauries de relaxar. Si no, la feina et matarà. La feina et matarà! Que simpàtic! La feina et matarà! Ai, que em moro de riure! Tant de bo, tant de bo! Governos baixos, passa el temps fent malifetes, és un tio molt elles d'un per conspirar, o diu que va passar. Pànic! Senyor, ja voy, senyor. Ho sento, senyor. Ara ho arreglo, senyor.
el senyor Oe bajat de mi nube ha retingut un presó. Un preciós i horrorós bebè! Ja ho sabíem! Sí! Ja sé que ho sabem! Ho sé! He pillat el concepte. Jo sols volia preguntar-li aquest mocós impedirà que m'apoderi del món? O què? Què me'n diuen? No senyor, no sent permetre-me al futur. Un moment, tens mort. S'ha tallat el cabell d'alba. Fa millor pinta que la mateixa mort. Si suplico, senyoretes, la meva sort està en les seves fastigoses mans. Vinga, va, d'acord. D'aquí 18 anys, justament, els planetes s'alinearan lentament. Ai, ja estan recitant. Serà el moment de començar a actuar. Libera els titans perquè puguin lluitar! Sí, com és. Aleshores Déu s'explotarà i ha de ser nou governarà. Sí, ja no està bé! Aconseguin aquesta història! Com? Si Hèrcules lluita, tu no tindràs glòria! Ramon! Sí! Tranquil. Ja passo. Pena! I pànic. Tinc una petita endevinalla per a vosaltres. Com es mata un déu? No ho sé! Senyor, pot matar un somni mortal! Exacte. Aleshores, el primer que farem serà convertir aquell mocós en mortal. I després, el mataré. Vinga!
No vagis tan ràpid, que cauràs. Que no, estic bé. Tranquil·litat, eh? Espera. No tan ràpid! Cuidado! Doncs fes sento això! Gracias, sí. Cuando fuera a tener que tenga la bota, pensaba que me había recogido. Cap problema, pare. Esperen un moment. He d'anar a negociar un estil. Com tu diguis. I... Hèrcules. Esta vegada... Ja ho sé. No em mouré d'aquí per no liar-me. Si m'agrada, senyor. Cuidado! Ei! Necessiteu un generador? Ho sento, si no som 13, però jugant de un número parell. Però... tens un número parell? Adeu, tío. Sí, és un tonto! Hauríem de tenir control. Ai, sí. Toma el caso, no, cuidado! Buena suerte, porque es que si no... ¡Ay! ¡No! Ven! Ven, jo et faré! Això ja és quasi de la ratlla. És una amenaça. És perillós com més que una gent normal. No té mala intenció. Sol és un xaval. No controla la seva força. Això és tot. T'ho adverteixo, anfitrió. No volem que hi hagi... Aquest monstres Adeu. No tinc ganes de comprar pista. És una mica més i... Sí, és que m'ha fet molt mal el genoll. Però si tenen raó. Soc un monstre. De veritat que intento ser una... Però no me'n surto. A vegades pensava que no és el meu lloc. Que hauria de ser una altra part. Sí. Però... Sí, ja ho sé. Són tonteries. Somiant he vist un país al cel on els meus em reben com si fóssim amics, on tothom somriu i està content i una veu em crida que jo hauria de seguir. Trobaré el camí, sé que puc sutilment, el futur sols en cal ser fort, sé que cada tram em farà més gran. Tard o d'hora